A ritme de country, els veïns i veïnes de l'esquerra de l'Eixample celebraven la seva festa major. Enguany, amb efemèride inclosa, l'associació del barri compleix 40 anys. Va néixer d'una manera prou espontània, amb una voluntat, evidentment, d'ajudar els veïns i veïnes del barri, i el que sí que es nota i és molt bo és la cohesió i el coneixement dels veïns i veïnes. Pensa que el fet de que tu puguis estar en contacte amb un veí que té algun problema i li puguis solucionar és una gran satisfacció. I si no sigués per associacions de veïns en general i el moviment veïnal en general, aquesta ciutat seria completament diferent del que és ara. I és que des de 1975, quan es va constituir l'associació, els seus membres no han parat de treballar per millorar el barri i ajudar tots els veïns que ho han necessitat. Aquesta setmana ho celebren amb més de 100 actes i activitats, com balls, exposicions i tallers infantils. Soc feliç sent a l'associació. Primer perquè treballes voluntàriament pel barri, sense demanar res a canvi. I després que la gent que ens envolta aquí dintre de l'associació és molt agraïda. Estic sempre. Només m'hi falta quedar a dormir. Fa uns 15 anys ben bé que estic a l'associació, doncs ajudem amb el que puguem, amb les festes i això, i després a les tardes juguem a les cartes i al rumi. És una distracció, no estàs sola, estàs acompanyada, fas barri. I com en tota festa major, no hi podia faltar el dinar de germanor, prop de 20 quilos d'arròs per a més de 150 veïnes i veïns.